bombos. La mare que va. I és que jo no tenia creixements d'obra. En què m'han enganxat? Veges tu, al final sabré fer de tot. De llums, de so, del no sé què, del no sé quantos. En lo fàcil que seria apretar un botonet i que s'enxufaren les llums. O dir, ábrete sésamo. I que s'obrira el teló o algo, però no n'hi ha tu tia. I així, si és que no arribe, perquè en aquesta escala que m'han posat, jo no arribo al foco. I així, que encara no vingut ningú. I jo estic dient, perquè des d'esta altura... Embolicat està l'assumpte, perquè si vostè té dret per ser el fill, més dret té l'altre que està 10 anys treballant-les. Che, i què podem fer ahir? Pues caldria entablar una demanda. Ara serà dure de traure, però si vostè vol, ho traurem. Che, i això costarà molt? Home, tinguem en compte que vostè és la part fluixa... Ah, i l'altre no? No, l'altre, el 50% s'ho arreglat. En 50 pessetes? 10 duros. Sí, se fa el canvi. 50 pessetes? Che, pues mira, així té les 50 pessetes i ho arregla. No ho ha entès. És l'altre qui pot arreglar en 10 duros, no vostè. Che, pues arregle lo de l'altre en 10 duros. Que no ho ha entès. S'inventa cap a l'altre. Però tronxo, si és que l'altre sóc jo, lo que li ho he explicat al revés perquè m'hiciera més baratet. Es porque no habrá podido. O no habrá querido. Lo que tú digas. ¿Y qué puedo hacer por usted? Que le ponga pena de muerte o por lo menos cadena perpetua. Hombre, tío, no siga tan estilento, señor Bomba. Polonio y metralla. Che, lo que tú digas. Pues no siga metralla y parla a pams. Mire, resulta que fa 3 anys que no me dona ni un cèntim. I jo volguera fer-li força. D'anar tirant los jutjats. No, els juzgats no sé si podria ser. Perquè resulta que els terrenos no són meus. ¿Cómo? Pero las legalizaremos pronto. Calle, señor Bomba. ¡Metralla! Ya. Siga. Resulta que això eren uns terrenos perduts, que el meu marit, en glòria d'estiga, averigua que no tenien amo i se feuen ells. Ay, mare, de lo que se entera uno en este traje, ¿eh? Que de viuda i he vingut cobrant hasta fa 3 anys, que sense dubte i se va cobrar, s'ha fet l'últim compte. Sí, un conte como una casa, ¿sabes? Y yo no quiero que nadie se burle así de mi prima y estoy dispuesto a partirle la cabeza a ese energúmeno. Ja està bé de treure malnoms, Dispénsenlo, es que se interesa por mí. Ya, y yo me interesé por mí. Y si vuelve a gritar, le cojo y le meto en todo el cólico la ley en el cap, ¿eh? ¡Señor mío! ¡Silencio! Ay, Polònia! Vive Dios, ya esto... Calla, calla. Mirad, ahora ya me toca a mí, ¿vale? Van a enterarse estos. Espera. Bueno, Ya lo tengo, yo lo he trovado. muy bien. Según el artículo 52 de las matamáquinas, A ver qué dice. ustedes han estado robándole la suor a un pobre hombre por no ser suyos los bancales. Eso él lo ignora. Sí, pero ¿y cómo no siendo suyos los bancales han sido tan astilentos y rodamontes? Es que serán nuestros. ¿Cómo? ¿Eso cómo es? Tenemos los papeles para legitimarlos y solo falta poner la escritura a nuestro nombre. ¿Y serán suyos deberes? Sí, señor, la ley me autoriza. Mal, eso son pastra, ¿eh? Y ya en mi poder es el terreno, veremos si se ríe de mí ese bacora. Vale, abore. ¿Y quién tiene que legitimar esos papilorios? Això han vengut? Eso, si usted quiere encargarse del asunto. Eso se apaña, sí que se apaña. Usted dirá... Pues mira, tranquilos, yo lo haré. Yo legitimaré esos papilorios, ¿vale? Y... Boia, seguir de tard, en seguir là, il traca. Ui, el plomero, que el perca. Sap, parlant d'una altra cosa, sap que lo seu no té arreglo? Che, ¿y por qué? Pues perquè necessita un paper en què els amos de la terra el reconeguen com a arrendador. Che, estem salvats, si tinc el paper.
Sí? Sí que ha sigut vostè precabut, no? El cabut serà vostè, tio, ja anda. A veure ese paper. Jo és que he fet el meu treball, Mira, Silti, ahí. Així posa. Tira, que crema. A tu no. A Silte. Però... Home, li ho explique. És que antes les terres no eren meues, però ara ja ho són, així que tinga. I què vol, ara? Home, pues que posa el meu nom ahí. A veure? Però vostè d'on ha tret això? Sí, per tercera vegada vaig a dir-ho, que m'ha costat el meu treball, els meus feinetes. Pues... això està en regla. No, en regla no, estic dient-li que posa el meu nom ahí. Mira, ahí. Nelo, Bacora i Mustieles. És ahí, no? I Safanoria també? No, lo de Safanoria no és necessari. Ah, val. Vinga, Paco, està en l'escriptura, això està correcte. Ara va. Anem a estendre l'escriptura. Ara sí que... Un segonet. Ai, mare. Això, els papelonis que tens així... Home. Que sou desastrats, Així me poc bé la jugar, tu. Vinga, va. Un momentet. Que ho posa a punt, això. Però, mira que és per mi, Don Manuela. Nelo, Bacora i Mustieles. Nelo és Manuela. Pues a mi tots em coneixen per Nelo el Safanorio. Manuela. Pues no sigues Safanoria, calles i sentes. Coi, com es posa, quin geni. Pues ja calle, ja em posa mut, collins. Que barbaritat. Així té vostè. Deixa-lo, que ara me'l prendré. Gràcies. Ja l'enganxarà, ja. Això és un armatostem. Quants anys té vostè? Jo? Escolta, Conteste. li pregunten l'edat. Jo què sé, si abans m'havia dit que estiguera callat. Vol fer el favor de contestar i dir-nos quants anys té? Vale, vinga, va. Mira, a veure, a punt fijo no ho sé. Però jo sé que el meu germà té 4 anys més que jo. I ell va néixer per la temporada de la plantada dels melons. I vostè per la de les carabasses. Però no sap la seva edat. Sí, no estic dient-li que a punt fijo no, però mira, sí que sé també que mon pare és major que jo. I que mon pare és major que jo. I que jo quan vaig néixer, si no recorde mal, era de Bolquereig. Però no se'n recorda. Home, pues si era de Bolquereig, com vol que me'n recorde? Mira, Adolfo, jo de burros n'ha vist, però com este... Pues mira, perquè no s'ha vist d'on espill, perquè si es vegera la cara... Ha partit. Ara, juga juga. Però a veure, no mos pot donar algun indici per a saber l'edat? A veure, si saben mirar-me les dents... Però vostè què s'ha pensat? Que són veterinaris? Estàs tratant-me de burros? Mira, vea... Ai, anem a veure. Viudo de naixement. Però què diu? Això com és? Sí, pues un capritxo que tenia ma mare. Però vostè té dona? A veure, lo de la dona, com li ho explique jo? Ne tinc i no ne tinc. Sí, perquè mira, jo vaig estar a punt de casar-me, vale? Però el mateix dia de la boda, ja quan tenien quasi que tots els papilorios, quasi que tots, no tots, arreglats, ella va agarrar, va conèixer a uno i se'n va anar en un guardaulles de via estreta. Mare. Soltero. A València, se'n va. Soltero. Soltero. Pues això. Soltero. Té hereus? Sí, senyor, uno. Però, home, Tinc un xiquet. no me quadra. A veure, li ho explique. Quan la meva nòvia se'n va anar a València, en l'altre, en el guardaulla de via estreta, em va enviar al cap d'un any un xiquet. I ahí està, criant-se en els abuelos, birban seves. Bueno, assentes i deixem estar perquè encara perdem de preguntar-le. A veure, seguís estàs tenint tu. Sí, sí. Tenc. Certifico que con arreglo a las escrituras Escritures... presentadas presentadas presentades... és la Que bé que ho màquina. arreglen estos, tu. Primer el donen un sofoco i després te ho arreglen un bermudet, així, a veure.
Pues se extiende. Pues se extiende. Adolfo, Què? mira el llauret. Prenguem-se el teu refresc. Home, això és el colmo, ja no pot ser. Calla, seguís-me-la corrent. Què És dius? que calle, seguís-me-la corrent. Don Adolfo, s'ha pres vostè la porga? Quina porga? La porga eixa que li ha portat la cria, la del metge? Ai, no, que per haver-se de morir una no necessita tant, A més, don Adolfo, ja sap vostè que si després de la porga no es pren els globulillos, té perill de morir-se. I no se me paren? Ale, seguís escrivint. Ja veuràs tu, a este no li queden ganes de trastar res més. Escriu. Ja vaya, ja. Míralo. Em fa llàstima. Calla, que d'esta escarmenta. Señor Golfo, Adolfo, señor Golfo, Adolfo. consígate això dels morenillos i això. Però què ha fet vostè, home? Pues m'ha begut això d'ahir, lo que diu vostè que és la porga. La porga? Ai. Sentes. I se l'ha begut tota? Espera que no descreu les cames que me s'escaparà un pet. No passa res. Tota la porga s'ha begut vostè? Mira, ha començat per un traguet, però és que estava tan bo i entra dolcet i s'ha esbarat. Jo no volia beure-me-ho tot. Pobre home. Ai, Morir tan jove. no, ara que sóc propietari de les terres. Vinga, ja n'hi ha prou. Ja està bé. Escolta, que no era res, que era un refresquet que m'havia portat a mi la cria. En sèrio? Sí, Ai, pues mira, pareix que estigui més aliviat, clar. Ai. Restar de menos. Bueno, però no me vinguin històries que són 100 pessetes. Sí, vale, va. Però no fa una rebaixeta? No, Ja. Ja dic que no, ja. no vaig a fer cada rebaixeta. Vale, pues mira, fàssim un recibo. Bé, res més just. De seguida les tengo un recibo. Corre, que tengo un recibo este. Però per fer el recibo l'haurà de pagar. Jo li faig després que cobre. Un moment, aquí. Això. Que vaig a tragar els diners ja, que ja sabràs. A veure, pues es troba, saps? A veure. Què porta, els diners en música o què? No, es porten sorró i mira si estic amagats que encara més trauen, redell. A veure, mamá. pues es troba, saps? Mamá. Vale, va, ja. Bueno, pues així està el recibo. Vale, i què poso ahí? Bueno, quina paciència, que no pot llegir-lo vostè. No sé llegir-ho. Quanta paciència. A veure. A veure, don Adolfo Campanilla y Molto, abogado del ilustre colegio, ex profesor, etcétera. Ei, no pare tan apressa, un moment. Això de la setera, què vol dir? Això vol dir que tinc més pitos, però que no es posa per no fer-ho tan llarg. Vale. I no em va fer una rebaixeta? No, home, no! Quan de romans. Sé que ja ni més embresquillat. Pues va, ahí té. Pérez. 1, 2, 3, 4, 5 i setera. Això què vol dir? Ara li ho explique jo, que li quedarà clar. Pues que al igual que vostè té més títols i no es posa per no fer-ho més llarg, jo tinc més diners i no es posa per tampoc fer-ho més llarg. I no puc. ¡Otros 100.000 de caballo! por Dios! ¡Otro escándalo! No, que va, el escándalo. Esto ha sido un robo. Un altre. Sí, yo es que cada vez que lo veo es que me como sus hígados. Lo reviento. Pero, respete usted la casa. Vale, ustedes perdonen. Buenas Tapa'm tardes. que ese tío m'infama. ¿El señor abogado? El señor abogado soy yo. ¿Qué?
¿Ves cómo es verdad? Ay, Polonio, nos han engañado, Y tanto que nos han engañado. Pero, Papuch. ¿qué pasa así? Mira, se lo voy a explicar. Me and Mrs. Jones, we got a thing going on. We both know that it's wrong, but it's much too strong to let it go now. We meet every day at the same cafe, 6:30, and no one knows she'll be there. Holding hands, making all kinds of plans, while the jukebox plays our favorite song. Me and Mrs. Jones, Mrs. Jones, Mrs. Jones, Mrs. Jones, we got a thing going on. We both know that it's wrong, but it's much too strong to let it go now. We gotta be extra careful that we don't build our hopes up too high, 'cause she's got her own obligations, and so do I. Mrs. Jones, Mrs. Jones, Mrs. Jones, Mrs. Jones, we got a thing going on. We both know that it's wrong, but it's much too strong to let it go now. Well, it's time for us to believe it hurts so much inside. Now she'll go her way and I'll go mine. Tomorrow we'll meet the same place, the same time. Mrs. Jones, Mrs. Jones, Mrs. Jones, Mrs. Jones, we got a thing going on. We gotta be extra careful. We can't afford to build our hopes up and talk with you at the same place, the same cafe, the same time, and we're gonna hold hands like we used to.